Com encares l'últim torneig abans de retirar-te? Pues la veritat que amb ganes que arribi el torneig, no per retirar-me, no, això, però perquè moment que arribi el torneig a casa sempre tens ganes i serà especial, no? Serà el meu últim gol i llavors amb ganes de poder arribar al màxim de preparat possible físicament i poder disfrutar d'aquest partit i mirar a Nadal i veure tota la meva família, tots els meus amics, tota la meva gent. I bueno, pues el fet de poder triar on retirar-me, pues, ho tenia claríssim sempre, no? Jo em vull retirar a casa, a l'Albodó, i amb la meva gent. I bueno, pues, l'any passat era complicat el tema de la pandèmia i tal, i aquest any pues, jo creia que era quan tocava i com s'ha de fer. No? Llavors, bueno, agrair a l'Albodó i a tot el David i a tota la gent que em doni aquesta oportunitat i donaré el meu màxim per poder disfrutar una última vegada o diverses últimes vegades, no? Però bueno, disfrutar del torneig que és i de casa meva. Com gestiona un tenista una carrera de 20 anys i tot el que comporta? No, jo sempre dic el mateix. La putada de l'esportista d'èlit és que molt jove comença a ser portada de diaris, surt a la ràdio, a la tele, magnèticament, patrocinis, diners, tal, totes aquestes coses. Quan tu tens 16-18 anys i això et passa, no estàs preparat i no t'ho ensenyen i llavors és molt complicat, són moltes coses noves i després vas jugant i arriba un moment que tens 30 anys o 30 o ara quasi 40 i et retires i dius, hòstia, és que ara estic preparat per poder començar, perquè és que ara tinc experiència, ho he viscut, sé com va aquest món, però és que jo abans no en tenia ni idea, vaig anar tirant. Llavors que moltes vegades la gent ve al públic, no? Critiquem els joves i no, és que fan això per l'altre, però és que està bé. Comparem amb tu mateix, però no compares amb un nano de la seva edat en el seu lloc, no? I llavors, clar, tot això és complicat i ho fa difícil i ningú et prepara, perquè a part, al ser un esport individual, el teu rival no t'explicarà tàctiques que ell ha fet servir els últims 5 anys perquè li vagi millor o pitjor, i llavors, bueno, és un món que et vas aprenent sobre la marxa, amb el teu equip, amb la teva gent, i bueno, doncs, té això de maco també. Transmets molta naturalitat al parlar de la teva retirada. Sí, la meva dona també m'ho preguntava, diu, hosti, estàs nerviós, tal, diu, no, és que no... Estaré nerviós, suposo, el dia de jugar, aquell dia, sí, que d'això. Però és que jo, per mi, tinc molt clar que estic retirat, o sigui, que ja falta el godó, però em prefereixo que ja estic fent vida quasi de retirat, o sigui, estic entrenant i tal, però mentalment no és allò de que jo vull jugar cada setmana per agafar el rànquing, per millorar, però així. Sí, vull arribar al godó per arribar al millor possible i acabar-ho, no? Llavors, quan tu tens tant assumit, doncs, bueno, doncs es fa més fàcil, no? Dius, hosti, és que dius, no, fa cosa, no, perquè és que ho trio jo i sortirà com, o almenys estant com jo volia, no? O sigui que, no sé, no em fa cap por. O sigui, al final he donat el meu màxim i fins aquí he arribat. I a partir d'ara doncs, buscaré altres coses que m'emplenin i que pugui fer igual, però... No sé, no.